Des d'Esquerra Unida Viar volem fer les següents reflexions pel que fa al passat plenari ordinari de l'Ajuntament del mes de desembre. El passat dimecres 22 de desembre, en l'últim plenari municipal de l'any, es va aprovar el pressupost municipal per a 2022. El plenari més important de l'any, l'aprovació de pressupost, va eixir avant gràcies a la majoria absoluta del Partit Popular i que va trobar en Compromís un soci que recolzara també l'aprovació pressupostària. Des d'Esquerra Unida volem valorar de forma positiva que el pressupost supere els 4 milions d'euros per primera vegada, amb un increment de prop del 6% respecte de l'any passat, un bon símptoma de recuperació econòmica. També que les associacions locals puguen decidir sobre una partida de 20.000 euros. També entenem que hem de mostrar la nostra crítica, ja que en la nostra opinió no s'explica el pressupost a la ciutadania. Un fet que, per exemple, en pressupostos passats i abans de l'esclat de la pandèmia sí que es feia per part d'Esquerra Unida, amb actes públics i oberts a la ciutadania on s'explicava on anaven els seus diners.